Coneixes tots els llocs de treball que pot desenvolupar una bibliotecària? Et presentem un d'ells i la companya que hi treballa. Quan vaig acabar batxillerat no tenia clara quina carrera m'acabava d'agradar i jo venia de les ciències socials, vaig mirar quines carreres podia accedir i una d'elles era biblioteconomia. I amb el nom vaig pensar que era per treballar a biblioteques, en un lloc on jo em podria sentir a gust treballant i ja vaig investigar una mica més i vaig descobrir que hi havia altres sortides professionals com arxius o empresa privada o mitjans de comunicació, que al final és el que em dedico. El que fem al Departament de Documentació de TV3 o de qualsevol televisió bàsicament seria visionar les imatges que s'emeten i les imatges que graven els periodistes però no s'emeten i descriure-les, explicar amb text que estem veient i assignar-li unes paraules claus que ens permetran buscar aquestes imatges perquè per si soles les imatges no les trobaríem. I a part ajudem els periodistes, quan han de fer una notícia o un programa, a buscar totes aquelles imatges que necessiten.